Quan arriba la calor, és habitual que la factura elèctrica es dispari. Però què podem fer perquè això no passi i seguir estant fresquets i còmodes a casa? Et donem alguns consells. Fes un ús eficient de l'aire condicionat. Ajustar la temperatura a 26 graus és suficient. Baixar-la no refredarà la casa més ràpid i et farà gastar més. I recorda netejar el filtre de forma periòdica. Un ventilador, sobretot els de sostre, també pot ser una bona opció per mantenir un confort adequat. Té un consum molt baix i produeix una sensació d'entre 3 i 5 graus menys. Ventila durant les primeres hores del matí o per la nit per generar corrents d'aire fresc. Durant el dia, abaixa les persianes especialment en les habitacions que rebin sol directe. Ajusta la temperatura de la nevera a 5 graus i la del congelador a menys 18. A més, evita obrir i tancar moltes vegades les portes i descongela els aliments dins la mateixa nevera. Si marxes de vacances, desconnecta el màxim nombre d'aparells elèctrics per evitar el consum fantasma. Segueix aquests consells per optimitzar la despesa energètica a l'estiu i de ben segur que notaràs la diferència a la factura.